personatges com Gaetà Huguet o Faustí Barberà i també què sabem, com actualitzem la notícia sobre el País Valencià. En Néstor Novell. Néstor Novell. Què tal, com estem? Bon dia, tingui. Molt bon dia. En Vicent Pitar. Allà en vulgueu. Gaetà Huguet Breva, patriarca del valencianisme, publicacions Universitat Jaume I. Aquí mateix, si voleu. I tu ets en Santiago? Santiago Ferrandis, Faustí Barberà, Els orígens del valencianisme polític, Perifèric Edicions. Benvinguts. Benvinguts a tots tres, gràcies per acompanyar-nos. Anem per feina, que si no se'ns cremarà l'arròs i no voldrem que se'ns cremi l'arròs. Que són valencians, nosaltres ho tenim controlat, això. No, però després hi ha un llibre d'arrossos, també. Però, Néstor, comencem presentant la notícia al País Valencià. Néstor és economista i catedràtic d'ensenyaments. Justament aquest any fuster fa 60 anys de la publicació de Nosaltres els valencians i heu considerat que potser s'havia d'actualitzar la reflexió fusteriana o ampliar-la? Mira, el tema és que jo vaig tindre un parell o tres de nits de beure molt en casa Fuster. Sí, de tertúlia. De tertúlia. I ell va acabar a la pregunta de dir, bueno, però al final estàs content de com ha anat tot, de la vida i tal, no? Perquè en aquell moment ell anava tirant-les de bot i volea, no? Ja. De quin any parlem? Doncs estem parlant de 3 mesos abans de la seva mort. I de fet van quedar de fer l'última conferència que la va fer sobre Josep Pla i la va fer a Gandia, perquè va dir que per Josep Pla i perquè una colla de gent que feia circular a tota la intel·lectualitat dels països catalans per la Safor no podia negar-se i ja va ser l'última conferència i un parell de mesos va morir, no? I ell va dir, i reprenc on s'havia quedat Martí Monterde, la frase, perquè me l'ha de repetir textualment, va dir, la meva il·lusió és deixar en funcionament i en forma uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals al País Valencià capaços de remoure, o almenys d'intentar-ho, aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. A nosaltres en el llibre el que hem volgut fer és dir, bé, de l'esforç fusterià, de l'esforç de Fuster, perquè com ja s'ha dit repetidament, Fuster era un incitador, a banda que era un escriptor i un lector incansable, era també un incitador per a l'art, per a la novel·la, per a la narració, per a la poesia, per a l'assaig. I nosaltres hem volgut què ha quedat de tot això, no? I llavors fem un recorregut per tota una generació que des dels anys finals dels 60, principis dels 70, fins jo fixaria sobre mitjans dels anys 90, tot allò que directe o indirectament Fuster ha incitat o ha estimulat o d'alguna manera ha fet possible, no? I aleshores, clar, el llibre és un volum gros, perquè té una bibliografia molt extensa, perquè és un treball d'intentar arreplegar tot allò que s'ha dit del país des del punt de vista de la història, de la cultura, de l'economia, de l'estructura social, de l'estructura econòmica, de l'art, i per tant hem passat revista a tota aquesta generació, jo diria quasi 2 generacions, entre cometes fusterians, que han fet un treball immens de posar al dia al país, no? Maria? I de tota aquesta llavor fusteriana, quin és el país possible que ens queda? Bé, el país entra en un decliu evident a partir de mitjans del 90 i ha quedat uns bons assaigistes, uns bons historiadors i sobretot una bona literatura. Una altra cosa que no és d'èxit és el finançament i la repercussió social que això té. Vull dir que d'alguna manera hem creat una bombolla intel·lectual d'escriptors, d'historiadors, d'artistes, però la societat
no s'ha mirat d'aquest esforç. No? Anem cap a la història con aquests dos personatges que previs a tot aquest moment que comentàvem ara. Presentem en Vicent Pitar, que és, si agafeu el micro, doctor en Filologia per la Universitat de Barcelona, membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i ha estat professor de la Universitat Jaume I de Castelló, que ha escrit una biografia necessària, es diu el pròleg, de Gaetà Huguet Breva, nascut entre el 1848 i 1926, hi ha el pare Huguet Breva i el fill Huguet Segarra. Situem-nos en el temps i en la importància d'aquest personatge. Sí, i a més això, de fet, el treball el que pretén és recuperar un dels personatges del prevalencianisme o del prefusterianisme, i així ho enllacem. De fet, el Gaetà Huguet Breva mor 4 anys justament, 4, sí, exactament, després d'haver nascut Fuster. Vull dir, Fuster no va arribar a tractar-lo. El fill, és a dir, Huguet Segarra, sí, era un gran amic de Fuster, un entusiasta, són tots dos, ja ara hem publicat una altra cosa, les relacions entre el Huguet i el Fuster, però ho publicarem ara pròpiament. Bé, per què, per tant, Huguet Breva tenia aquell interès? Perquè en allò que es diu el valencianisme polític, el Huguet ni tan sols se l'esmenta. L'Huguet és de Castelló, el valencianisme està fet des de l'òptica de la València ciutat, i per tant els historiadors que s'hi han dedicat pràcticament no hi havien prestat atenció, van haver de ser 2 o 3 estudiosos, castellonencs del voltant, jo no soc de Castelló, soc de Vila-real, ho dic perquè... Sí, però no és el mateix. Perquè soc de Vila-real. I per tant era importantíssim recuperar l'Huguet per a aquell prevalencianisme, és a dir, aquella trajectòria que representa en aquell país de cara al que després anomenarem països catalans. Parlar de països catalans citant a Huguet Breva seria molt desproporcionat, això ara és molt llarg d'explicar, però com a un precedent claríssim, nítid, no solament per haver estat el pare del fill, com torne a dir, sinó a més perquè objectivament representa. Però era ric, era republicà. Huguet Breva, com el fill, són republicans, però republicans de debò, republicans autèntics, republicans federals, quan el federalisme només hi havia hagut el Constantí Llombard, però després quan Huguet Breva ja és gran, el federalisme ha anat absolutament desapareixent allà, el blasquisme se l'ha menjat, tot i que s'autonomenen federals, però són espanyols com el CID, per descomptat. Huguet Breva no és això. Huguet Breva és una persona que sobre ser d'una classe elevada a totes les comarques del nord, la seva família era dels contribuents a Hisenda més forts que hi ha en totes les comarques del nord, un gran contribuent, per tant, un gran burgès, un notable burgès, era un demòcrata radical, no seria encertat, però un autèntic, un ple demòcrata, un ple republicà per descomptat, i a pesar d'això és una de les grans persones que s'identifica, que se distingeix per haver estat a Castelló ciutat, en l'època, a finals del segle XIX i començament del XX, quan aquella classe seua comença a castellanitzar-se, Huguet Breva és la persona indefectiblement defensora, vindicadora de l'ús del català. No admet que davant d'ell es parle en espanyol. Hi ha un altre detall. En algun moment, algun sectorer d'algun grupet, d'aquells de blavers que anomenem, d'espanyols exacerbats també de les comarques del nord, han pretès reivindicar-lo a Huguet Breva, pel que representa d'aquelles velleitats que va dir una cosa curiosa, que tampoc comentaré ara, d'alguns prejudicis anticatalans. Això és a banda. No mos fareu catalans. Però, deixa'm dir-ho, però Huguet Breva és aquell que parla de la llengua de l'espanyol com la mare madastra. Vol dir, això del bilingüisme, ell està absolutament en contra. Tingueu en compte, per tant, que aquestes postures, com el fet de dir ell és un gran comerciant que ven per tota Europa, és el que necessita vindre per Europa, i dir hem de vindicar el nostre comerç a través de la vindicació del català. Ell no dia català, dia valencià, però això són els elements fonamentals que jo crec que en Huguet representen, constitueixen un cas únic. Maria, potser que coneguem l'altre personatge. Sí, l'altre cas únic. També tenim a Santiago Ferrandis. Ell és historiador. Ens porta la semblança d'un altre pioner del nacionalisme valencià, de Faustí Barberà Martí.
Una altra figura insuficientment estudiada. Exactament. Estava escoltant-te i quan estaves parlant de Gaeta Huguet m'estava venint a la ment Faustí Barberà. El meu llibre és un exemple pràctic d'aplicar els estudis de nacionalisme al País Valencià a través de la figura de Faustí Barberà. Jo tinc com a hipòtesi de partida la tesi que va llançar Alfons Cucó en 1969 i en aquesta tesi ell afirmava haver trobat un discurs que semblava haver significat una mena de ruptura en l'imaginari col·lectiu valencià. El primer que em vaig adonar és que Faustí Barberà també és una figura insuficientment estudiada en l'imaginari col·lectiu i quan ja em vaig iniciar la investigació, Faustí Barberà és una figura que podríem estar parlant dies i dies perquè a banda de ser un intel·lectual, bibliòfil, historiador, és sobretot un prestigiós metge. El seu vessant professional també podíem estar parlant dies perquè va introduir en Espanya l'hipnotisme, un mètode d'innovació d'otorinolaringologia, tenia una clínica d'otorinolaringologia, va tenir una tasca important en l'epidèmia del còlera a la ciutat de València, però sobretot en l'àmbit professional ell és considerat com el precursor del valencianisme. Això és com el va titllar Alfons Cucó i després en aquest llibre ja certifica que és cert que és un dels precursors del nacionalisme valencià primigeni. Jo estructure la seva cosmovisió en quatre apartats. Un d'ells és la politització de les reivindicacions. Ell entra en l'acció pública valenciana a partir de l'Ho Ratpenat, que era l'entitat renaixentista per excel·lència al País Valencià, però només té un àmbit folclòric. El que fa Barberà és criticar des de dins de l'Ho Ratpenat la posició que estan tenint i comença a reclamar una acció pública determinada. Després també, de manera molt similar a la de Gaeta Huguet, Barberà era considerat l'apòstol de la dolça llengua valenciana. És el que li envia el lèxic a mossèn Alcover. Després també tots els historiadors sabien que els inicis del valencianisme són molt similars al del catalanisme, perquè el catalanisme en aquesta època és el que realment està aconseguint... Connexió amb el catalanisme conservador. Exactament, està aconseguint l'èxit de la mancomunitat, etc. Però jo he trobat, perquè Barberà es cartejava en un dels dirigents de la Lliga Regionalista, que era Leonci Soler i Marc. Són molt grans amics, és el que li passa el contacte d'Antonio Maura. Barberà intenta imitar el moviment de la solidaritat de Catalunya, fa una assemblea regionalista que al final no té un gran èxit polític, és un defensor de la unitat lingüística, de l'alfabetització, de la dignificació del valencià, té nombrosos escrits, també participa igual que Gaeta Huguet, que he trobat algun escrit en València Nova, i després també ell utilitza una narrativa de caire essencialista perquè classifica l'enemic com Felip V, que és el centralisme, el que ell mai arriba a tindre una posició de sobirania completa, és a dir, ell mai és independentista, ell defensa de manera similar com el catalanisme un marc de sobirania compartida entre l'Estat i la nació valenciana, que ell anomena. L'enemic seria Felip V, després estaria el bon ciutadà. Ell naix des d'una cultura política conservadora, ell és una persona de dretes, paternalisme social, etc. I per a ell el bon ciutadà és Sant Vicent Ferrer, que a banda de que parla valencià a tot arreu, és religiós. Catòlic. I entenem que aquesta memòria ocultada també dels dos personatges no és fruit, no és una qüestió natural i espontània, sinó que estava més que intencionada. Exactament. Així la qüestió és que jo crec que Fuster és un intel·lectual sense cap mena de dubtes, però que la historiografia sempre s'ha centrat sobretot en l'etapa del fusterianisme. I ara vosaltres recupereu aquests. Jo almenys el que estic intentant fer en la tesi doctoral és sobretot buscar aquests precedents del valencianisme i veure fins a quin punt renova una mica també la història del valencianisme. Doncs ho deixarem aquí, ho hem de deixar aquí perquè tenim en Borja Penalba i a la Mireia Vives. Gràcies, un aplaudiment per ells.